tots i benvinguts a un nou vídeo del canal Vaipolete el Geganter. Avui, tercer dia de la setmana d'Històries de Gegants. Avui, on porto el setzè capítol d'Històries de Gegants, que parlarem dels gegants de la capital del Priorat, els gegants de Falset. Així que, si voleu conèixer totes les seves històries, no dubteu i quedeu-vos fins al final del vídeo. Així que, comencem! La primera referència exacta de gegants a Falset és de l'any 1868, any en què el Diari de Tarragona diu que uns gegants participaven a la festa de la patrona Santa Càndia. Amades descriu dues parelles de gegants, una de Reis i una de Xinets. Aquesta última era propietat a la Il·lustració Obrera de Falset, que al final acabaren sent de propietat municipal. Aquests gegants foren anomenats Bitxet i Bitxeta, adquirint els noms probablement perquè foren comprats a Cal Bitxo. Els actuals bitxets es creu que són del 1820 perquè es va trobar un diari dins d'ell marcant la data. La parella mantenia una activitat regular. El 1951 participaren al centenari dels gegants de Tarragona. L'any 1954, pel seu mal estat, es comprara una altra parella que durant uns anys els substitueix. Als anys 80, joves del barri de la Font Vella els recuperen convertint-los en els gegants del barri. Com a curiositat, els gegants es vesteixen de gala per la festa del barri. L'any 1993 es fan unes rèpliques pel seu mal estat i per l'antiguitat, que gairebé ja tenen 175 anys. Els originals romenen exposats al Museu Comarcal. L'any 2018 les rèpliques van fer un canvi d'aspecte per fer-los més fidels a les primeres fotografies d'aquests gegants. L'any 1954, l'Ajuntament de la Vila decideix adquirir uns nous gegants per tal de substituir els gegants bitxets, que es trobaven en mal estat. Els gegants foren comprats al taller El Ingenio de Barcelona. Els gegants fets en sèrie, per tant, tenen germans bessons, com per exemple poden ser els gegants de Sant Pere de les Pueles o els gegants d'Olesa de Montserrat. Els gegants han portat diferents vestimentes durant el temps. Com a curiositat, saben agafar-se mentre ballen un pas doble al so de la banda Vila de Falset. Els gegants s'han disfressat diverses vegades, de romans al carnaval o de diables al Corremolassa. L'any 2019 van fer un canvi d'estil, aquest els donà molta més majestuositat. Els seus noms fan honor als patrons de la vila, Santa Càndia i Sant Antoni. L'any 1992 es decideix crear una nova parella a mans del taller Un que fa cartró, a la Serra del Mus. Estan ideats per als portadors més joves de la colla i per les persones que no volen portar tant pes. Els seus noms fan honor als copatrons de la vila, Sant Jeroni i l'única part plana del Priorat, la Plana de Falset. Han anat canviant de vestuari, però sempre han mantenit l'estètica de pagesets del segle XIX. A mitjans del 2000, uns nens i nenes de la vila tingueren la idea de crear una colla gegantera i grallera infantil, ja que els gegantons de la colla municipal eren per gent massa gran. Durant 5 anys van crear gegantons segons les edats dels nois i noies de la colla. Cap a l'any 2010, amb els seus últims gegants acabaren esdevenint una gran colla. La colla actualment és la Mulassa de Falset, però existeix una colla semblant, la Petita de Falset, amb els mateixos fins. La Petita de Falset neix per la necessitat dels xiquets de la vila per portar gegants. La colla es compon oficialment de quatre figures, el drac, l'avi Roger, l'amic i la Mini. Però la Mini i l'avi esperen per ella. La colla actualment no fa trobada, però volten per la seva terra, el Priorat.
Doncs fins aquí arriba aquest capítol número 16 de la sèrie d'històries de gegants. Avui on ens hem desplaçat cap a terres del Priorat i hem parlat de totes les figures doncs, que té la seva capital, que és Falset. Espero que us hagi agradat i que hagueu entès les històries de les figures on hem presentat aquest vídeo. Com sempre, subscriviu-vos, doneu-li like, activeu la campaneta i compartiu-lo amb els vostres amics i ens veiem al següent vídeo d'Històries de Gegants on parlarem dels gegants de Figueres. Així que, adeu!